Fem un exercici ràpid per començar a desactivar el no puc. Imagina que agafem una cinta on has enregistrat la frase que més et limita. Per exemple, sempre abandono els 3 dies. Avui, dins de creences limitants versus barreres mentals, t'ensenyo a regravar aquesta cinta. Pas 1. Escriu la frase literal en un paper sense filtrar. Pas 2. Pregunta't, és un fet o una història? Un fet es pot comprovar, una història és una interpretació. Pas 3. Reescriu la frase començant per fins ara i acabant amb i ara estic aprenent a... Per exemple, fins ara abandonava els 3 dies i ara estic aprenent a fer-ho per blocs d'1 setmana. Això no és màgia, és entrenar el teu llenguatge perquè acompanyi el canvi en lloc de sabotejar-lo. Si vols la plantilla, reescriu la teva creença no puc, vés a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu ment i te l'envio per omplir-la.